Torna l'Audi Padel Series amb més força que mai. Entra ja al nostre portal web i inscriu-te als tornejos de l'Audi Padel Series i viu l'esport com mai. Donar més visibilitat als joves i als més petits de la família, aquest és un dels temes de campanya de Junts per Tortosa. Vol apostar per la formació, així com per l'habitatge i generar més llocs de feina. En aquest sentit, la candidata de Junts per Tortosa, Meritxell Roger, ha explicat que durant aquest mandat la taxa d'atur ha estat la més baixa en 16 anys. També ha destacat el projecte cultural de l'Espai Joan Moreira, situat a l'antiga Indo, on volen crear espais d'assaig per a practicar diferents disciplines artístiques. Pel que fa als més petits, Roger ha destacat la renovació i creació de nous parcs infantils, així com d'activitats de lleure. El millor que podem tindre per als joves és dir-los que tenen futur aquí al territori, que tenen futur a casa nostra. I per això hem incidit molt en el fet de portar i de generar llocs de treball aquí. Estem en un moment on la ràtio de la taxa d'atur és de les més baixes, la més baixa, de fet, que hem tingut des de fa 16 anys, i que tenim el nombre d'altes més alt a la Seguretat Social de la història, el que més hem tingut. Això també ens permet poder veure que hi ha futur com a territori, que hi ha futur com a ciutat i que, per tant, la gent jove pot formar-se, pot estudiar, pot voltar, però que, en definitiva, pot tornar a viure aquí. Per tant, podem tindre aquest talent que es quedi a casa i, a la vegada, també poder-ne portar de fora, que també és un dels objectius, que el talent també en pugui vindre i, per tant, captar-ne de nou. L'objectiu és que seguim avançant com a ciutat, que tenim oportunitats, que tenim futur, que això va molt lligat, com he començat, al fet que hi ha indústries, empreses que aposten pel nostre territori. Tot això ha estat perquè aquest govern hi hem posat les eines per tal que aquestes empreses estiguin aquí i, per tant, avui de nou torno a apel·lar a aquest vot útil, a un vot útil que permeti que el nostre govern sigui governant la ciutat, que el nostre equip, que compta amb les millors persones per tal de liderar, per tal de treballar els diferents projectes, pugui seguir treballant per tal de seguir generant oportunitats, seguir creant futur.